hacemos votos porque estos países se incorporen desde el primer momento al grupo de naciones no alineadas que luchan contra el imperialismo, el colonialismo i el neocolonialisme. O ens recobrem la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Reivindicam que han deixat de creure en el sistema i no només que nosaltres hem deixat de creure, sinó que creiem que el sistema ha deixat de tenir sentit. Sí, no creiem que això sigui una democràcia on els poders es reparteixen entre dos partits que són quasi iguals i on el fet de no votar o el fet de pensar distint no s'ha reflectit en la representativitat en el govern. Anem a fer un exèrcit d'escèptics, comunicar-me la no veritat. Per fer front a la veritat absoluta la farem mentida i el mentider serà qüestionat. Anem a fer un exèrcit d'escèptics, comunicar-me la no veritat. Per fer front a la veritat absoluta la farem mentida i el mentider serà qüestionat. No existeix cap resposta sense ser pregunta, ni cap pregunta innocent. No hi haurà cap creient sense ser esclau, ni cap dogma innocent. L'única resposta vàlida ha de sortir de la gent, no dels qui manen. Els qui manen no, de per si no canviaran el sistema. Esteu fent més rics els banquers. Milions i milions i milions d'euros cada vegada que anem al súper a comprar amb la targeta de crèdit. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Pues mira, que tots els joves estan sense feina i sense futur i els jubilats tenim que mantenir els nostres fills. És indignant lo que pasa. Yo estoy apoyando la causa a todo ritmo, pese a que no tengo todavía derecho al voto, estoy anti un montón de cosas que no quiero detallar, pero bueno, por ejemplo, el de un voto a una persona, o sea, lo veo súper que tiene que ser así, no me parece nada justo lo otro, y muchas más cosas del sistema por la cual creo que debemos estar aquí juntos y además apoyando a todas las plazas, y si nos echan de esta plaza habrán más plazas. I això en principi s'idea de fer-ho paral·lel a tota la campanya electoral i fer de campanya, però ja a distintes assemblees s'ha sortit la qüestió si ens deixem d'estar acampats diumenge pressionant més. Anem a fer un exèrcit d'escèptics, comunicar-me la no veritat. Per fer front a la veritat absoluta la farem mentida i el mentider serà qüestionat. Per conèixer la veritat cedirem llibertat si volem ser lliures. Destrossem les paraules que ens esclavitzen sense trella, sense trella, sense trella, sense trella. O ens recobrem la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Anem a fer un exèrcit d'escèptics, comunicar-me la no arma com a dogma. Totes les paraules. No, señor.